i segurament recordarem el dia d'avui. Potser em sembla al principi, i jo ho vaig explicant així, que ho recordarem perquè mira com estem posats, perquè cantem amb mascareta, perquè avui és el dia, s'acaba el món avui, a partir de demà hi ha una altra nova normalitat. Però no ho recordarem per tot això, perquè a més això, tota aquesta tristesa, en certa manera, l'oblidarem. Avui ho recordarem perquè avui és per Lluís, i per això estem aquí, i per això molts de nosaltres, i els que no han pogut estar, i els excusem, doncs estem aquí per Lluís, i per això ho recordarem i ho recordarem sempre. Gràcies, Lluís. I gràcies, Carme. I comencem amb les cançons que podem cantar avui. Com comprendreu, només havíem començat els assajos a l'octubre amb grups petits. No hem fet un assaig normal des de fa 6 mesos. Cantarem una cançó del Lladre, la cultura popular. La cultura popular, la lletra, la paraula dignificada i feta culta amb el cant coral i amb una harmonització preciosa. Després el corrent des d'exili, de la poesia, i el senyor Sant Jordi, aquest text i aquesta oda a la llengua, a la nostra llengua, al català. Aquestes tres peces són les que calen. Mm-hmm.